I família, ja tornem a ser aquí, 2026. Comencem amb Btt Ribes, acabada ja. Marreta, xula, Acabada, he vingut sol aquesta vegada, a gas, a lo que daba mi cuerpo. Us ensenyo la meva nova màquina. Que bé funciona. Concentració. I aquí anem. Vinga, vinga. Som-hi. Alguns s'acabaran. No us enganyaré, estic rebentat. Ho he donat tot avui. Vaig sol, a saco. Com sempre, Btt Ribes. L'any que ve torno, de nou. O sigui, m'encanta. Guapíssima. Puja baixa, puja baixa, puja baixa. Pista corriol. No és una corriolada com a tal, que quedi clar. Hi han hagut 3 corriols de pujada. Petita guapa. Però bé, super divertit. He arribat al final ja fos, donant-ho tot, i poc més. Ja l'any passat us vam explicar com era, ara amb les imatges podeu fer-vos una idea, però super divertida i molt recomanable per tothom, sigui la llarga, sigui la curta. Jo no he fet la curta. Aquest any el circuit era molt diferent al de l'any passat i va estar mola que canvin, que facin, està molt guai. Autumn breeze, blue skies and golden leaves, and I'll drive all day with not a care in the world. Amber eyes, you're giving me butterflies, so I'll drive all day with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me, sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy.
Benvingut, Pere, felicitats, aquí el tenim. Poc més, família. Fins aquí. Estic molt cansat. Així que, com sempre, pedals i birres.